saber, vull saber el tu volies saber, i què se suposa que ets a fer? Clar, això què vol dir? Què m'has per què motiu? Ah, és que clar. No, perquè com anava la cosa? Tu que ets baja, que no? No, perquè ella va dir, no sé què, mira, la meva sobra, no sé què. Ah, però et vas casar. No, vaig estar 10 anys amb un tio que és el mateix, però ho hem deixat, no sé què. Ah, un moment que em vaig a la bau. Tio, un moco de un zapato. En serio? I tornes, dius, ara sí. Què deia? Tot suat. I va xiler. El dia de Sant Joan, el dia de la Revetlla, jo treballo de 8 a 4, me'n vaig a casa, penso xota heroïna, perquè a les 4 de la matinada ja tinc una capa. És una festa de 8 a 4, de 8 a matí, 4 a casa. I després de 4 a matí, 12 a matí, si hi ha un pol, i sí, pues, si em van donar diverses propostes, i la millor és la que diu, pots quedar-te a trobar aquí, o un plegatín. No, no, hi ha una sala d'anís. Ai, Isaac, això és molt íntim. Ensenya-me les galetes. Mira, oh, Dios. Això és un puro. Penses entre la carajilla i el puro. Veus, tu ja has tocat la franja de mal, Isaac. Mica xungo, eh? Més m'estic xupant tot el puro. Bueno, ara hem de començar a caminar, no? Quina música que estan fent psicodèlica. Música d'excursionisme. No, música. He anat, he pensat, de pressa vi. Pol, que estic viccionant. Així que la manta tèrmica. La manta tèrmica. Ves la preparat, tio. Per mi. No, per tu no, per Llure. Que se'n va de veure pressa. Intenta suïcidi, no passa ton llavi, així. Intenta assassinar. Intenta assassinar. És diferent. És tu molt bé. Doncs jo els veu una... És que no m'agrada, si no m'agrada patir no m'agrada. Però no em reconeixen? Que has començat? És un licor, és un micromiel. Jo què sé. Ah, és un que passa cap pèl. El gran peix i el gran pomia. Em sembla que era gran peix. Gran peix. Bueno, jo vaig a l'espanyol. Algú té un jeroglatil? No, tinc vi. Tu no tens un paracetamol o una cosa d'això? Algú té farlopa? Aquí em puc quedar. No. Un plaer. Jo tinc testosterona, si vols. Vaig enterrar-me. Home, un xupito de testo. Ai, tinc un... Igual aguanto. Acció. Sí, pues Zapatero Champions League. Sí, sí, pues vaya. 7-0 del Valle. 7-0. Així d'anar. Això no, eh? Dino. Què és això? Ai, se m'ha desenfocat. Super natural, tio. Jo soc la princesa Leia. Què, pugem aquí dalt en pan flat? No creu això, sisplau, que és patètic. Jo no soc pan. Home, ho diu clarament. La cara un pan de l'esquena, que és això. Donatello. Donatello, i venia, és que era, anava de pitjor millor, era System of a Down. Crec que el tocar molt. No, després venia Donatello, i després venia el Buscamines amb el nen negre que li faltava la cama sobre el taulet. I ho posava el seu vestit? No, posava System of a Down, i era el Call of Duty. Ai, Pol. Va, para. Va, anem. Dino, que som Donatello. Uf, eructes amb gust de vi, tio. Ai, em van ensenyar... Bueno, vaig a començar. Molt llisto i em dic passat. El què? Molt, crec que tenim la de Miller-Down, Miller-Woman. El jo pal. És el pal que és més curt que el bo. Tyler, ahir a Eurovision. Bonnie Tyler. Downy Tyler. Downy Tyler. Va guanyar una danesa supercanyon. I el taga, que és allò d'allà, oi? És la lástima de los dientes.
Vinga, que ja es veu! També es veia abans com tal, però... Sisplau. Un piti? No. Però mira, si ja hi som. Sí. Hòstia, la llum és una merda. Era, era un... Repostatge? Sí, un segon. Estàs gravant la caiguda. No vol? Sí. No! M'he perdut. Con los nenes, con la naturalesa. Con la naturalesa. Ai, pesa's la pedra aquesta, quina pinta de fer. Ens trobarem, suposo, que darrere la plaça de l'església per anar cap al Florenci. Què no van aquí? És un vídeo, Eduard. Ah. Tu de ser, jo per igual. I bona nit. Cierto es. De vegades també és un dia sense ser res. Ja tinc una mirada. Per aquí com es va? Sí, no, més tard, no? Sí, clar. Tinc uns col·legues que estan... Saps que no em fa cap bé veure'ls. Cada cop que parà m'havíem d'estar. Ja veuràs, Tavi, vés cap allà, que així sortirà. Ara surt el primer gip. Ah, que estàs fent una foto. Oh! No, és un vídeo. Ah? Hi ha moltes probabilitats. Aquestes en set. És repugnant i conec les coses d'exodis. Estàs al plan o tot això? Tenim vídeo de tots nosaltres. Ai, però el tant... Camuflatge celeste. És mariner. És per si et llencen a l'aire, no se't vegi. És un camuflatge marí, però clar, estem... Què, fem uns minuts divins? Minuts divins, va. Faré un videoclip nazi. Ara sí que... Aguanteu? Se m'estan quedant els testicles. Si has començat amb el nou i la muerte, has acabat amb el cara al sol. Felicitats. Cara al sol, bon mar... És molt ridícul, oi? És un excels ridícul. Hòstia, el paraigües és útil, eh? Està la jaqueta, si el vols agafar. I el tio allò, els testicles gegants. Mitjanes? Sí. Jo. Sí.
Què tal? Gràcies. Pues igual el lloguer regla dels peixafolls, eh? No, no, només m'ha vingut ja, no, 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 estic aquí al costat. Porten hores, no em porten hores perquè estava allò. Estava alisant. I ara ha estat així i ja ho he notat. Hòstia. Hòstia, és que no cantaràs el virulai. Les cartetes estan... Digue'm. Les cartes de les... Sí, de minoritat. Ah, vale. Ja. Cobrar una merda. No, no. Passa una discapacitat d'anàlisi del de mezclar i res. Algú de les discapacitat? Jo. No sé. Física i mentalment, sí. Disca. Disca, disca, som els bucobots. Pol fa estona que el segui mullant l'ha convertit en un Downy. És com el Downy Junior. És el pató d'un Downy. Torna a fer el pato amb el Pol. Jaume Junior ara mateix. Així és com acaba l'excursió. I hem de seguir jugant? No, l'excursió comença ara. Ara pugem una zona d'altra camarera. Va dir, no fes un comentari de comiat del vídeo. Bueno, Sala, això per tu ho farem amb un reu, però Gaumatelo. Visca.